estimats del meu cor, ja teniu posat el pijama? Doncs avui us explicaré el conte d'un osset que havia d'anar a dormir i ell no ho sabia, no se'n recordava. Mira, és en Teddy. En Teddy estava jugant amb els seus amics al camp. S'acabava la tardor, estava a punt d'arribar l'hivern. Ell es tirava per terra, la molsa era dolça, les fulles feien crec-crec, i tot una va arribar a l'esquilolet i li va dir: Teddy, què fas? T'has oblidat que l'hivern està aquí? I els ossos? Els ossos l'heu de passar dormint. En Teddy va dir: és veritat, l'hivern està a punt d'arribar i no estic preparat. Ràpid, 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 tot està fora de lloc. Tinc el llit per fer, només em falta aquest ratolí que es fica pel mig. En Teddy va anar a la cuina. Havia de menjar abans d'anar a dormir. Havia de proveir bastants aliments per poder descansar tot l'hivern. Què em falta per menjar? No, sisplau, la mel no te la mengis, que és meva. Doncs em menjaré tota la marmelada, va dir en Teddy, i se la va menjar. Després es va recordar que havia promès als ocellets que els hi faria una caseta perquè no passessin fred aquell hivern. I el ratolí li va dir: no t'oblidis de posar-los menjar, tampoc. Així que en Teddy va penjar la caseta de l'arbre, li va posar menjar, i mireu aquí el pet roig, que content estava de pensar que tindria xupluc. Després va arribar el llop. Mira, Teddy, que et porto galetes, marmelada. Què en vols? Sé que has de menjar molt abans d'anar a dormir. Moltes gràcies, li va dir en Teddy. I es va ficar dins de casa per menjar-s'ho tot. Semblava que la son començava a arribar, però tot d'una va recordar que ell volia fer una festa de primavera. Estaria molts mesos sense veure els seus amics. Ell dormiria i els altres seguirien fent la vida de cada dia. Així que va agafar i va escriure cartetes: estimats amics, ens trobarem de nou quan arribi la primavera i farem una gran festa. El vostre amic, en Teddy. El ratolí l'ajudava a comprovar que tot estigués bé. Quan va acabar de fer les cartes, en Teddy va pensar que, esclar, quan arribés el Nadal, ell estaria dormint i havia de treure totes les coses que ell penjava per posar la casa ben maca. Però de sobte va pensar: no sé quina mena de pijama m'haig de posar. Farà fred? No farà fred? I va trucar a la seva àvia, l'àvia Ossa, i li va preguntar: què haig de fer, àvia? Teddy, corre, que et queda molt poc de temps, posa't el pijama que vulguis, però vés a dormir. En Teddy tenia son, però volia deixar-ho tot ben bonic. Veieu, va penjar al mitjó de la xemeneia, va guarnir l'arbre de Nadal. Volia que Papà Noel, quan no arribés, ho tingués tot a punt. I de sobte va pensar que ja ho havia fet tot, que ja podia anar a dormir. Es va ficar dins del llit, es va tapar amb l'edredon, però la son no acabava d'arribar. Es va dedicar a comptar ovelletes. 1, 2, 3, 4, 5, i després a l'inrevés. 5, 4, 3, 2, 1. Però tampoc no arribava. Ja no sabia què fer, quan tot d'una la cortina de la finestra es va moure una mica i va aparèixer la lluna. I la lluna li va dir: Teddy, que t'havies oblidat de mi, fent-se l'enfadada. I en Teddy va pensar: esclar, era per això que no m'adormia. No li havia demanat un petó a la lluna. Estimada lluna, trosset de meló, podries donar-me un petó i així marxaré feliç al país dels somnis? La lluna va baixar a poc i va posar un dolç petó a sobre del musell d'en Teddy. I mireu com dorm. Durant aquell llarg hivern, tota la llum de la lluna l'acaronava i l'ajudava a dormir. I en Teddy va dormir així fins que va arribar la primavera. I el conte contat ja s'ha acabat, i si us ha agradat, recordeu, manetes amunt. I ara a dormir, però no dormiu fins a la primavera, només fins a l'endemà.